Hola, jo sóc en Jou, em dedico a l'audiovisual i en concret aquests últims 2 anys en direcció més cap a ajudantia de direcció i script, però en el curt que nosaltres hem presentat al Niu, que ara us parlarem, he fet la part de direcció. Jo sóc en Bernat i estic una mica lluitant per entrar a la direcció de foto. Hola, jo sóc la Janira i en aquest curtmetratge m'he dedicat a la part de producció. I bé, juntament amb la Clàudia, que no hi és perquè està treballant, que ha fet la direcció d'art, som l'equip de Moviments. Moviments, doncs, és un curt assagístic, no?, que neix de la idea de defensar el que és el canvi i l'evolució d'una persona a través d'una senyora, que és l'Anna, que està passant per les primeres etapes de l'Alzheimer. Nosaltres, però, ho hem enfocat una mica com a una prova estilística que té aquesta lluita una mica entre el format tècnic, no?, per dir la fotografia d'en Bernat, i la part narrativa, no? El curt neix d'un inici d'un guió que va fer en Bernat ja farà uns 2 anys, si no m'equivoco, i a partir d'aquí, en una etapa early, per dir-ho d'alguna manera, del guió, en Bernat me'l cedeix i nosaltres fem una mica cocreació, començant des del guió i anant cap a la part narrativa, no?, que, com deia abans, és important aquesta fusió de format i narrativitat en el curt, i entre els 4 fem aquesta cocreació que al final es converteix en Moviments, no? Moviments, doncs, és un curt que a través del seu procés creatiu està en constant desenvolupament del diàleg, no?, que nosaltres teníem amb el curt. I bé, nosaltres vam fer una primera presentació a una sèrie d'alumnes de la nostra universitat i ara Niu, el Festival Niu, serà la nostra primera vegada presentant-lo en festival i esperem que es pugui presentar a més llocs.